El fe de que la campaña al extranjero es entre en Bristol y... Los empresarios de alojamiento turístico de la provincia para mantener reuniones individualizadas de trabajo con estos turoperadores. Bueno, pues tal y como ha explicado el vicepresidente... Ha sido muy similar a la anterior, ¿no? Porque pasa que no siempre esta Semana Santa, no sé si también se espera que el impacte... Los viajeros que se acercan a la provincia en todo el año lo hacen en la campaña de verano, precisamente el público madrileño... I ser 31% de la inversió en turisme per a superar els 7,5 milions de pernoctacions de 2016 sigui una realitat. Les nostres accions estem convençuts que han contribuït a incrementar la rentabilitat de les empreses i és l'altre gran objectiu. O sigui, 7 milions i mig, l'objectiu d'incrementar la rentabilitat de les empreses i els datos estan ahí. L'ocupació durant els dies de la Setmana Santa ha sigut d'un 92% en els establiments de costa. Llocs com Penyiscola i Benicàssim han superat, han arribat a la mitja de 95% en picos puntuals del 100% durant alguns dels dies de Setmana Santa. Això són dades que hem tret este matí, han quedat la nostra gent, hotel per hotel. També en tenim d'interior, que ha sigut, l'interior ha sigut fantàstic. L'ocupació en allotjaments d'interior ha alcançat un 95% de mitja en ocupació del 100% en municipis com Morella i Montanejos, que han estat al 100%. Datos d'hotels. Un sucre, vraiment.